Jo soc Montserrat Marrosales, soc roquetera i soc actriu, cantant, músic, també toco el saxo i caracteritzadora i maquilladora professional. Em dic Aida Mayor, tinc 24 anys i tinc una companyia d'arts escèniques aquí a les Terres de l'Ebre i a més estic acabant d'estudiar interpretació i indústries culturals a Barcelona. Els meus primers contactes amb el món artístic és esta casa, que és la Lira, que jo des dels 3 anys que he vingut a fer música. També vaig fer ball de saló fa molt de temps. Però, bueno, en definitiva és la música. El meu primer inici és la música i això m'ha portat a cantar i m'ha portat a descobrir el teatre musical, que és el que avui en dia disfruto i faig, i he creat la companyia d'això, de microteatre musical. En veritat, el primer que els vaig demanar a mons pares va ser en 4 anys, que ells no tenien ni la intenció ni el pensament d'apuntar-me encara res, era molt menuda, i els vaig demanar que m'apuntessin a ballar. I l'únic lloc que feien ball així a propet de casa va ser aquí a la Lira. Jo vaig començar a fer ball de saló en 4 anys aquí a la Lira i des de llavors no vaig parar. Un xic que es diu Valer Gisbert va decidir formar un grup de teatre, però per a passar-nos-ho bé, xalar. I a mi sí que sempre m'havia agradat el teatre, però no era algo que hagués provat així més seguit, no? I me va entrar el cuquet a tope. Jo sempre li dic que li hauria d'agrair a tope perquè, bueno, estic aquí, perquè ell diràs que, sense donar-se en compte, no? Però me va despertar este cuquet i aquestes ganes. I bueno, sí que jo sempre havia estat al món de la dansa, però me vaig donar compte que això era com un univers nou i que, en veritat, era el que a mi m'agradava més. La dansa també, però això és el que més m'agradava perquè també me permetia ballar, però també me permetia expressar-me des de 1000 maneres diferents, no? I des de 1000 llocs diferents. I res, després ja de seguida me'n vaig anar a fer el batxillerat escènic al BAU, en Manolita Nadal, que també li dec tot, perquè, bueno, ella al final ens va ensenyar una cosa molt important, tant a les persones que ens hem acabat dedicant a això, com a les persones que simplement han anat a dir per curiositat, no? I és el respecte i l'estima cap al teatre i el saber-lo valorar com a una professió, com a un estil de vida, com a un art que és, com el que depèn del que tu vulguis emprendre, no? Ja sigui a nivell professional o a nivell de hobby, però estimar-lo. I bé, després d'això ja va ser com em vaig anar a estudiar a Barcelona i hasta aquí. Ara m'he muntat una companyia de teatre, d'arts escèniques, en Clàudia Mela, que és d'Amposta. La meva primera decisió va ser fer batxillerat artístic. Vaig anar al BAU, a Tortosa. I allí estava acabant el conservatori de saxo i també feia cant líric, feia doble instrument. I em vaig agafar un any sabàtic, perquè me vaig presentar a les proves de l'Institut del Teatre, no vaig entrar, i llavors vaig dir, buah, què faig, no? Perquè tampoc t'expliquen ben bé el que has de fer. Quanta gent se canvia de carreres o després diu, ostres, doncs això que he estudiat no és el meu. I vaig fer un any sabàtic i vaig descobrir les escoles de teatre musical i vaig dir, ok, això és el que jo vull. I vaig entrar en una escola de teatre musical a Barcelona, a l'Escola Aules, i allí em vaig aprendre ballet, jazz, claqué, música no que la convalidava, ja vaig tindre prou, i vaig fer un munt d'anys, interpretació, repertori, modern, stage, tot el que es pot fer allí, de 9 del matí a 3 de la tarda, que estàvem embotits, de dilluns a divendres. Jo de teatre musical no vaig acabar la formació completa perquè són 4 anys en pràctiques professionals i les pràctiques professionals no les vaig fer. Vaig passar una depressió, però també és una cosa que ens passa a molts, no? És una carrera molt matxacona, i que en 18 anys no saps qui ets, tampoc. Ni saps qui és, ni saps on vas, ni saps d'on vens. I suposo que arran d'estar tantes hores embotida a un mateix puesto, fent tots els dies el mateix, sabent que ho has de fer bé a la primera, perquè no hi ha error, no hi ha assaig i error. Assaig i error hi ha quan tens temps, però quan hi ha unes notes que posar l'assaig i error no existeix. I a l'acabar, estos 2 anys que vaig fer, i vaig estar un any a casa malalta, perquè és una malaltia. Després vaig dir, he de fer coses jo. I ja vam començar a parlar amb Anita, que és la meva companya de companyia,
que volíem fer coses. I volíem fer coses i volíem muntar-nos, però era un moment que no ens vam acabar de trobar. I llavors a mi sempre que feia obres de teatre em dient maquilla amb tu, que m'encanta com me maquilles. I vaig descobrir la caracterització de personatges, que és una altra cosa que a mi m'encanta i que no sabia que estava tampoc, saps? I em vaig posar a estudiar el grau superior de caracterització i maquillatge professional. I per què és tan important un vestuari dins una obra de teatre o un maquillatge? Perquè les persones mos entra tot pels ulls. Tu veus una persona vestida d'una manera o d'una altra i ja saps, i més el teatre, que són perfils tan concrets, no? Bé, Clàudia i jo ens vam conèixer fent batxillerat i ella se'n va anar a estudiar a Girona Interpretació i jo me vaig anar a estudiar a Barcelona Interpretació. I quan va tornar vam quedar com amigues, no? Com a xerrar un rato. I va ser com de casualitat completament. Ja sé que és molt un típic tòpic, no? Això ha sortit de casualitat, però és que és veritat, va sortir de casualitat i vam dir que no farem alguna cosa. Tampoc teníem el pensament d'arribar a fer-ho tan seriós, no? Però sí que, bueno, ens van entrar les ganes d'estar, com que les dues estàvem més o menys per aquí, entre Girona i Barcelona i aquí, vam dir, bueno, ja que estem pel mig, per què no provem de fer alguna cosa que aquí és el puesto on podem trobar-nos, perquè ella estava a Girona i a Barcelona i aquí era on podíem trobar el nexe en comú. I, bueno, la cosa va anar fluint molt bé, ens vam entendre molt bé, les dues anàvem cap a la mateixa direcció, que això també és molt important i costa molt al final trobar a una persona que te complementa i la complementes, o a unes persones, i que més o menys voleu enfocar el projecte cap a la mateixa direcció, és complicat. Feminismes va ser un encàrrec que ens vam fer l'any passat per al 8 de març i vam dir, doncs vaya bona idea, no? Sí, volem participar aportant el nostre granet d'arena. I el nostre granet d'arena en aquell moment era fer una obreta que no res, era 20 minutets. I llavors ens van anar trucant i vam dir, ostres, la gent està interessada en això. I nosaltres ho donàvem com donàvem la peça morta el mateix dia que naixia, no? Era com, la fem el dia 8 de març, però és que ja no la tornarem a fer més. Continuàvem en la nostra peça, no? I llavors vam dir, ostres, però si és un missatge tan important o que nosaltres considerem que és molt important, perquè no el podem explicar aquí a les Terres de l'Ebre a tothom, no? Que la gent també l'està demanant, també és per alguna cosa. Llavors, bé, al final vam allargar feminismes, li vam donar una volta i aquí estem, no?, en feminismes. Anita és músic també, és pianista, va estudiar al superior de piano i vam dir, és el moment ara que les dues estem i en tenim tot el que havíem d'estudiar i estem formades en moltes coses per agafar el bou per les banyes que es diu i fer-ho nosaltres mateixes. I així també tenim experiència de lo que costa fer-ho, perquè un actor va, fa el càsting, t'agafen i no saps el que passa allí dins. Però nosaltres ja sabem que s'ha de produir, que s'ha de comercialitzar, que s'han de fer uns assajos, que s'han de fer, bueno, un munt de coses, i això ens està curtint com a actrius i a la vegada agraint tot el que ens està passant perquè ens ho estem fent nosaltres. Que és una companyia petita, que som Anita, jo i David Bo Penya, que és un xic de Camarles. Som 2 ebrencs i una eivissenca. I ara mateix tenim un micromusical creat i l'estem comercialitzant. I hem tingut el bolo d'inici, diguéssim, i ara aquest estiu ja ens estan sortint bolos i coses, però també és molt difícil perquè al tindre un micro, que quan vam començar nosaltres a fer el que va ser abans la pandèmia era una cosa que estava molt en auge, les sales petites ara tanquen per temor a que no vagi gent, a que no hi hagi teatres, a que no hi hagi propostes, però al contrari, hi ha moltes propostes. I estem comercialitzant, enviant mails a la producció a tope. L'obra està creada, està assajada, allí està, i ara només ho ha de veure el món. Mira, jo crec que ara mateix la pandèmia tindrà coses bones i tindrà coses dolentes. Però una de les coses bones és que tots tornem a casa d'una manera o d'una altra. Perquè el lligam que tenim a casa és una cosa molt forta, per almenys la gent que som de l'Ebre. I una cosa que sempre m'han dit a casa és que per a que les arrels creixen s'han de regar.
i les meves arrels estan aquí. I és un fet. I em posaré a plorar. No és res. I crec que hi ha molta gent escampada pel món, molts ebrencs, artistes, actors, que ni coneixem, cantants, pintors, cineastes, també n'hi ha un munt, i que el que passa és que a casa tampoc hi ha l'espai, però crec que aquest espai m'ho hem de crear nosaltres, perquè ningú me'l crearà. I gent com, per exemple, la meva companya Aida, que la companyia sí que la té aquí, perquè tant Clàudia com Aida, que des van estudiar batxillerat en mi, estan aquí i han volgut crear la companyia aquí. Doncs em sembla la cosa més excel·lent del món. Jo no he tingut oportunitat perquè jo aquí no he tingut l'espai, però si elles lo tenen, avant. I com elles, tots. Però crec que això, que hem de donar a conèixer al món casa nostra, perquè som nosaltres els primers que l'hem d'acceptar com a casa nostra i com a que podem fer coses aquí, perquè de fora no ens dirà mai ningú res. Bueno, jo si puc dir alguna cosa, jo crec que la consciència artística nostra és del pati del col·le quan ballàvem. Nosaltres al pati del col·le la gent jugava i nosaltres ballàvem, saps? No? Sí, totalment. Al final, també va ser una mica, com ha dit Montse, sense donar-me comptes. És a dir, nosaltres vam tenir aquesta relació des de que érem... Menudetes. Sí, 2 mocs. I va ser algo que mai li hem donat aquesta importància perquè sempre ha estat, no? Que a vegades aquestes coses també dius, bueno, és algo important, no? Perquè encara que se dona per sentat, però sí que quan ens vam anar fent més grans, sobretot quan va ser el procés de i què fareu l'any que ve a batxillerat, aquí va ser, jo crec, on ens vam recolzar més, juntament en Edu també. Sí. I, bueno, va ser també aquí una mica més on va començar tota la consciència més. Perquè m'anàvem del nostre institut, no? M'anàvem juntes a un altre institut. I vulguis o no, ja quan agafes un batxillerat ja tens com a clar el que vols fer, no? O mig clar, o 3/4 clar, no sé, però vull dir que saps per on vols tirar la teua vida. Però, no sé... Sí, no, va ser, jo crec que el punt clau va ser el moment que vam decidir anar-me'n a fer batxillerat escènic. Damunt va ser com algo molt telepàtic, no? Ens vam mirar i vam dir que aquí no pintem res ja. Aquí no podem continuar, no? I aquí jo crec que va ser quan em vam donar compte que les inquietuds que teníem no eren només com per passar-t'ho bé de hobby, no? Que era algo que volíem que estigués a la nostra vida i de manera professional. El primer que et pregunten, què ets? Bueno, pues jo soc com Aida, no? Bueno, actriu, perquè ara és el que hi ha, és el que ets, és el que te guanyes el pa. Vale, en surts, has fet... T'he vist a la tele? Estàs a Netflix? I tu, amarra els carros? Soc actriu de teatre? Has fet una gran... Bueno, de moment, ahí estamos, saps què et vull dir? Però que és una carrera de fondo, ser artista. I hi ha gent que comença als 10 anys, hi ha gent que comença als 5, hi ha gent que comença als 50. Però no per això som més o menys artistes, actors i actrius que els altres.